Carles Fernández repetirà com a cap de llista del PSC de la Roca a les eleccions municipals de l'any vinent. Fernández és l'actual alcalde del municipi després que Albert Gil, d'Esquerra, li passés el relleu el passat mes de març en virtut del pacte de govern que mantenen els dos partits des de fa poc més de dos anys. Aquesta serà la segona vegada que Fernández, com a candidat del PSC a la Roca, el socialista, serà presentat oficialment aquest dissabte en un acte al Centre Cultural de la Roca que comptarà amb la presència del primer secretari del PSC, Miquel Iceta.